Hola, sóc la Clara Bosoms, tinc 36 anys i sóc la fundadora de Noiret Blanc. Degut a la meva història personal, jo quan tenia 17 anys vaig conèixer el que ara és el meu home i ell és tofonaire. Vaig decidir que hi havia d'haver alguna marca o alguna empresa que expliqués realment què és la tòfona i fes productes amb tòfona de veritat. La reacció de la gent és molt positiva, estem molt contents. La gent està molt contenta de poder anar a un lloc i trobar tòfona directa de productor. I pel que fa als elaborats també hi ha molt bona acceptació. Els agrada molt haver trobat producte que realment tenen tòfona negra. I rebre un reconeixement extern ha estat com una punxada, una injecció de vitamina. I treballaré de valent perquè Noiret Blanc sigui un lloc de referència per totes les persones que tenen interès en conèixer la tòfona i perquè aquesta sigui la primera de moltes botigues arreu del territori.